trobar-la nova. Bon, així finalitza la nostra explicació. Adeu. Este és el segon lloc de la nostra ruta turística. Aquesta capella es va construir a postes per a la Mare de Déu de la Font. Este és el tercer lloc de la nostra ruta turística. Així venien a per aigua i estava un poc aponat. Esta és l'última parada de la nostra ruta turística. Ens ha per a la Fundació Genera del Col·legi de Santa Anna i ara rep el nom de Casa de la Cultura. Envia la nostra ruta turística i comentarem per el musical. Este és el tercer lloc de la nostra ruta turística. Així fa temps venien les dones, els homes,